també agrair a la comissionada l'exposició de la mesura. Vagi per endavant que som plenament conscients del tsunami que ha comportat aquesta pandèmia, allò que els especialistes en salut pública o alguns d'ells anomenen sindèmia, marcat per condicionants socials, ja que a menor poder adquisitiu major impacte. També és cert, i ho comentava fa un moment la regidora Benedí, que els serveis socials bàsics estan pendents d'una reforma en profunditat que ha de concloure finalment amb una adaptació a les noves necessitats i sobretot amb un reforçament que no arriba ja abans de la pandèmia, per tant el 2016, i la mesura ho contempla en el seu redactat, es va fer aquest inici de reflexió estratègica que hem anomenat l'Impulsem. Nosaltres reconeixem, hem reconegut en tot moment, ho volem fer també avui, l'esforç dels treballadors i treballadores dels serveis socials bàsics, l'esforç ingent que han realitzat al llarg de tota la pandèmia, un esforç que encara no ha finalitzat perquè l'impacte i les conseqüències de la crisi encara, malauradament, són molt visibles. De tota manera, pensem que una mesura de govern, per molt ben intencionada i molt ben estructurada que estigui, és el cas d'aquesta, ben segur, per si sola no aconseguirà aquest objectiu que perseguim i en tot cas haurem de valorar com s'aterren les mesures més específiques i més concretes que es contenen amb tot allò que ara se'ns ha exposat breument. Compartim els objectius, sobretot tot allò que fa referència a l'acció comunitària, perquè creiem que té un gran poder transformador a partir de les relacions entre persones, fa que la comunitat sigui protagonista i impulsora de les seves transformacions i treballant també perquè la gent s'impliqui i participi en els problemes que l'afecten a partir d'un empoderament col·lectiu que és molt necessari. També és cert que quan parlem d'acció comunitària hem de parlar de diversos principis, de l'autonomia, de la responsabilitat, també de la proximitat, i tenim algunes preguntes que ens generen la lectura d'aquesta mesura i que el temps d'explicació de la comissionada evidentment no dona per respondre-les totes, però les plantegem. Una seria quins nous perfils professionals s'incorporaran als serveis socials com a conseqüència d'aquest canvi de metodologia. Creiem que no és suficient oferir formació als treballadors, molt important però no suficient. Quin nombre també de treballadors i treballadores socials es pensen contractar. Voldríem saber quin és el grau d'execució de tots aquells projectes que ja es contenien amb l'Impulsem d'ençà del 2011. No hem vist cap menció al projecte Vila Veïna, que també interpel·la els serveis socials. I voldríem saber com s'encaixen aquests dos projectes, ja que, insisteixo, no s'esmenten al seu redactat. Ho deixaríem aquí. Gràcies.